Benvolguts, sóc la Sara Castillo, lectora de català a la Universitat Grenoble-Alps des de fa 2 anys. Us vull convidar a participar a la meva presentació Fem un tàndem si us interessa millorar l'expressió oral del vostre alumnat mitjançant les parelles lingüístiques. A la meva comunicació parlaré de l'experiència del tàndem i us convidaré a un espai de reflexió i debat sobre la metodologia i l'avaluació d'aquesta activitat.